De les columnes estem jo, Núria Lázaro, amb la Txell Falgueres. Bona tarda, Txell. Molt bona tarda a tots. Us explicarem una mica com va aquest recompte de l'enquesta que han fet els instituts. En aquests moments els professors han donat les instruccions als alumnes de com s'han de repartir i com han d'anar obrint les caixes on hi ha les participacions. I farem una mica d'entrevistes perquè pugueu entendre una mica més bé com s'ha realitzat aquesta enquesta, que ja és una tradició en les eleccions de Cardedeu. De fet, es fa des de fa 24 anys, any 1995, dels tres instituts de Cardedeu, el Raspall, el Suí i el Pla Mercè. I avui tenim una petita representació dels alumnes, no sabem encara el curs, per tant, durant aquesta hora i mitja que estiguem aquí fent el recompte, investigarem, coneixerem aquests alumnes, professors, que ens explicaran una mica més com funciona les enquestes. Txell, tu com a mare, alguna vegada les teves filles t'han fet aquesta enquesta? No, i casualment és que en parlàvem perquè jo tinc dues filles que es porten 2 anys i han estat sempre escolaritzades als instituts de Cardedeu i no m'ha coincidit mai. Una de les gràcies que té aquesta enquesta, i això en parlarem a la nit electoral, és que els resultats solen ser bastant significatius, tot i que l'última vegada hi va haver-hi una mica de desfase que no era massa esperat. Però en principi és una enquesta que es fa amb una intenció de vot bastant fiable. No és cert, Núria? Doncs sí, l'última, com deies, li donaven 5 regidors a Convergència i Unió, que al final va acabar amb 3, i 6 per Esquerra, que va acabar amb 5. La CUP era la gran sorpresa d'aquestes enquestes, que sortia amb 2 regidors i al final va acabar amb 4. Anem a parlar amb la Múnia, que és una alumna de tercer de l'Institut Raspall. Múnia, què esteu fent ara? En aquests moments, què iniciareu? Explica una mica pels radioients. Bueno, pues ara, amb les paperetes que hem donat a l'Institut, farem un recompte dels vots que han posat els nostres familiars. Molt bé, com us ho heu repartit? Perquè veig aquí tots els alumnes esteu asseguts en els llocs que normalment tenen els regidors, els professors estan a dintre, diguem, a la part de dintre ajudant-vos, i teniu aquí ja un plec de papers que heu de començar a recomptar? Sí, bueno, per parelles, pues, tenim que fer els recomptes de vots i a veure com surt la cosa. Quina importància creus que pot tenir els resultats que es puguin obtenir d'avui? Què us han explicat els professors? Bueno, el meu professor m'ha dit que potser no té importància, però a la vegada no tanta, ja que no és exacte tot. Quantes hores has invertit tu a nivell personal per fer la teva part de l'enquesta i avui aquesta tarda? Bueno, pues, no molta, la veritat. No he invertit moltes hores. T'ha agradat? Sí, ha estat bé. Quan vau començar a recollir els... Perdona, el teu nom és? Clara Barbancho. Clara, tu també ets alumna de tercer d'ESO de l'Institut Raspall. Sí. Quan vau començar a recollir? Quan us van dir els professors que participaríeu en aquesta enquesta d'intenció de vot? Doncs ens van donar el full a principis de setmana i ens van dir que l'havien d'entregar el dijous o el divendres. I quines eren les instruccions? Què havíeu de fer? Doncs havíem de recollir vots de famílies propers que visquessin a Cardedeu i aleshores agafar un mínim de 4 vots. I han de ser majors d'edat, evidentment. Pots dir-nos alguns de les persones a què has preguntat tu? Jo, els meus pares i els meus tiets. Tenim aquí una altra companya de la Clara. Em dic Marta. Hola, Marta, moltes gràcies per participar a les meves preguntes. Tu quantes persones has arribat a preguntar? 2.
I ara veig que treballaràs amb la Clara com a parella i teniu ja aquí el full de recompte, no és cert? Sí. Quins apartats teniu aquí? Ens ho pots explicar una mica, aquest full? Primer tenim quatre apartats que no estan així com numerats, que un és no vol opinar, encara no ha decidit, no anirà a votar i votarà en blanc. I després hi ha els nou partits que es presenten i en cada casella, bueno, doncs, Jorge, hem de marcar en cada casella segons les paperetes que hi ha. Veig que en el paper que es va repartir, que és el mateix document que reparteix a tots els instituts, ja dona les instruccions, no? De tal forma que si el dia que el professor o professora us ho ha explicat a classe i us han quedat dubtes, després queda molt clar com s'ha d'anar fent, no? Tot això... Esteu preparades per treballar? Sí. Vinga, som-hi. Tenim a la Teo, que és professora de l'Institut El Suí. Bona tarda, Teo. Quina bona moguda, tarda. No?, que tenim organitzada aquí. Bueno, de tant en quant fem aquestes mogudes als amateurs. Molt bé, explica'ns una mica a nivell de professorat quin esforç us representa, com organitzeu, no és el primer any que ho feu? No, és el primer. Una mica com és organització, com coordineu que tots els instituts simultàniament tinguin aquesta feina, recollir la dada... Quina feina hi ha darrere? Potser no és... Bueno, darrere d'aquesta feina hi ha una coordinació entre els instituts, el que passa que ja ho tenim bastant per la mà, perquè des del 2003 que ho estem fent. O sigui, el primer que fem és una reunió prèvia on ens posem d'acord el número d'alumnes que han de venir aquí, el número de vots que ha de recollir cada alumne, quines són les condicions, repartim els nivells per institut per no repetir en el mateix nivell i que la mostra surti millor. Representativa, no? Representativa, per edats, per instituts, per sexe... En el SUI quin curs l'ha tocat? Primer de batxillerat. Aquest any hem fet el primer de batxillerat. Veig que, en canvi, els del Vespar, que acabem de parlar amb unes alumnes, són de tercer d'ESO, eh? Sí. Perquè realment sigui una mostra molt, molt representativa del poble. Quants alumnes teus han participat? Pues han uns 50 alumnes, 25 d'un grup classe i 25 de l'altre grup classe, 50 alumnes. I després vosaltres ajudeu també amb la informació, treu les dades amb alguna... Sí, ara després quan tinguem fet el recompte, nosaltres tenim preparat un full Excel on es compten, es fa tot el procés amb la llei d'on i surten els regidors. I ara estem controlant que no hi hagi errors, per alumnes. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos la part des del professorat, tota la feina, tota la iniciativa, la coordinació i que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Ara. Que... Bona tarda, sóc la Xela. Qui ets tu? La Morerdi. Paula, de quin institut ets? Sí. I quin curs fas? Primer. I què et sembla començar l'institut i ja estar aquí participant en les enquestes aquestes de la intenció de vot? Doncs no ho sé, o sigui, a mi m'agrada molt participar en aquestes coses, llavors em sembla molt bé estar participant ara al primer curs de l'ESO aquí. Molt bé, i quanta gent has preguntat tu a casa teva? Quatre. Quatre, més o menys, pots dir qui? La meva mare, el meu pare, el meu tiet i la meva. Molt bé. I tu ets la? Cinta Falguera. Cinta, també estàs contenta de participar per primer any i potser no et tornarà a tocar, perquè quan tornin les eleccions potser ja no toca primer d'ESO o potser ja no toca quart, que estaràs tu fent quart, no?, les properes eleccions municipals. Sí, en plan, tenim molta sort que ens hagi tocat justament aquest any, que tenim el primer que ja hagi sigut eleccions. Què tal, el profe? Qui és el vostre professor, el professor de mates, que us ha ajudat a explicar com funciona tot això? El Carles de Cugues. I què, us ha explicat bé? Us ha animat a participar? Sí, ens ha
ha ajudat a entendre l'enquesta i com fer-ho i ens ha explicat. I veig que ja heu començat a apuntar aquí números, vol dir que ja heu començat a mirar paperetes? Sí. Què, com pinta això de moment? Bueno, això s'ha de veure, que no és representatiu, perquè vosaltres sou dos de tota una colla, però bueno, de moment sembla que en aquest recompte de vosaltres dues, Esquerra sembla que va per davant. Bé, això ja ho acabarem de veure al final. Si teniu alguna novetat, alguna cosa que vulgueu explicar, alguna curiositat, després m'aviseu i us vinc a portar un micro, d'acord? Com et dius? Em dic Joan. Joan, a quin institut vas? Al SUIT. Quin curs fas? Primer de batxiller. És la primera vegada que has participat o has coincidit amb una altra a les eleccions anteriors? No, és el primer cop, m'ho pilla. De nou, això. Quina modalitat de batxillerat fas? Estic fent el de les ciències socials, o complet, és a dir, tot matemàtiques, economia... Molt bé. Explica'ns a què et sembla que els instituts de Cardedeu participin en una enquesta que, segons m'han explicat la Teo, és representativa, es mira que hi hagi diferents edats. Com ho veus, això, de que els joves participeu a fer aquesta recollida de dades? Jo personalment ho trobo interessant perquè, ja que no podem votar, almenys coneixem la política que bàsicament determinarà com funcionarà aquest Cardedeu, no? I penso que és molt interessant, a mi m'agrada la política i estic fent un batxillerat encaminat a això, bàsicament. I quants recomptes heu fet, de moment? Hem omplert dos fulls ja i bé, em sembla que no pot ser ara. Cada full, quantes enquestes hi ha? Quantes paperetes, diguem-ne? N'hi ha 10, però els vots depenen en funció de les paperetes perquè pot haver-hi més no vol opinar o sí, al contrari. Però només poden haver-hi 4 vots a cap a partit. Hola. Judit, tu també fas primer de batxillerat al SUI. Què et sembla participar en aquesta enquesta d'intenció de vot? Em sembla bé perquè així coneixem com ha dit la política del poble i les intencions i les ideologies que hi ha. Sabeu que normalment els resultats d'aquesta enquesta són dels primers resultats que es donen a la nit electoral perquè són bastant fiables. Tu per què creus que és bastant fiable el resultat que surt? Doncs perquè bàsicament com cada papereta porta 4 vots i intencions diferents, doncs podem marcar una gran quantitat de gent i per tant com també ho fem a les escoles i això, doncs són diferents ideologies, diferents famílies, llavors crec que abarca bastanta varietat. Sí, sí, la Teo m'ha explicat precisament que estaria que hi hagi una equitat entre homes i dones, entre diferents cursos, per abarcar realment una mostra representativa del que pugui ser els conciutadans o convilatants de Cardedeu. Doncs vinga, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Ja.
Igual uno o dos. Doncs ara si recuperem una mica l'estabilitat d'imatge, la Txell ara ens ha parlat amb tots els alumnes o quasi tots que tenim aquí per fer el recompte, però nosaltres tenim el Carlos de Cuevas de l'Institut. De Cuevas, perdó, de l'Institut Flamarcell, una mica l'encarregat, no?, d'aquestes enquestes. No, no, en absolut. Els encarregats són els tres professors, els tres departaments de matemàtiques dels tres instituts. No hi ha un responsable últim ni un tros, no. Estic una mica aquí perquè m'heu agafat per preguntar-me coses, però no. Doncs, Carles, com a representant de tots, vull dir, no estic dient que siguis el... És un treball col·lectiu. Sí, sí, exacte. Explica'm tu una mica com funciona, com us organitzeu entre els tres instituts, perquè també és una mica complicat alhora, no?, que no hi hagi una persona puntual, sinó que ho feu tots alhora. Sí. Explica'm si és complicat o, al contrari, us ha venit molt bé, és molt fàcil fer-ho, els nens hi participen. Explica'm tu una mica. Bueno, la història és que ve de molt enrere, de l'any 95. Clar, llavors, quan hi havia només un institut, no? Hi havia un institut, i a l'any 95 va començar aquesta història que, bueno, jo crec que és molt important a nivell local, però també crec que és important a nivell català i de més, perquè és una acció que té una potència molt gran. Va començar l'any 95, quan només hi havia l'Institut Cardedeu, l'IB Cardedeu antic, el 99. Després, quan es van separar els dos instituts al 2000, se va afegir el SUI, no?, i van participar els dos instituts, i a partir del 2006, que va ser quan es va incorporar al poble el Pla Marcell, doncs, ràpidament ens van incorporar. De fet, és molt fàcil coordinar-los. Els tres departaments de matemàtiques dels tres instituts ens avenim bastant bé. No només organitzem aquest acte i aquestes activitats, sinó que organitzem altres, com per exemple ens juntem per fer les proves cangur, ens juntem per exemple per fer el Cardenou Mesú, que és una activitat molt interessant, que també ens juntem amb les escoles de primària de tot Cardedeu. Vull dir, sempre hem lluitat perquè d'alguna manera es vegi al poble la qualitat tan important que tenim d'instituts com d'escoles públiques, no? I que és una sort viure en un poble en el qual hi ha aquestes escoles i aquests instituts tan actius, tan potents, que treballen d'una manera pues, transversal el màxim possible i respectant-se uns als altres el màxim. Sí. Potser algú us pregunta per què relacionem aquestes enquestes amb el Departament de Matemàtiques. Explica'm tu quina relació hi ha a l'enquesta, com funciona i com obteniu al final els resultats més o menys fiables. Bueno, ara parlarem de tot això, de quina fiabilitat ens dona aquesta enquesta després del dia d'eleccions, però explica'm quina relació té amb el vostre departament. Bueno, des de fa molts anys, abans del 95 fins i tot, no? El Departament de Matemàtiques de l'IB Cardedeu va d'alguna manera apostar per una manera d'ensenyar les matemàtiques que feia un anàlisi de del que envolta a l'alumne i intentar que les matemàtiques siguin el més properes possible a l'alumne. Això des de fa molts anys. Tot això
ha anat derivant, d'alguna manera s'ha anat evolucionant, no? I en aquests moments sempre, des dels tres departaments de matemàtiques, el que busquem és trobar que els nostres alumnes de matemàtiques sentin còmodes fent matemàtiques, que no vegin que és un bolet en la seva formació, sinó que realment és una eina per poder comprendre millor el món que t'envolta, no? El típic que a vegades dius, i per què em serveix, no, fer matemàtica? Exacte, no, per utilitzar la raó de manera correcta. I justament aquest element, que són les eleccions municipals, és un element molt, molt destacable, en el sentit de que no només contextualitzem les matemàtiques dintre de lo que és l'àmbit local de l'alumne, sinó que també fem un servei social, un servei col·lectiu, no?, de cara al poble, no?, que això també ens interessa molt. Els alumnes veuen els mitjans de comunicació, veuen una mica que la gent està interessada per el que està passant, veuen que, ostres, què passa a la classe de mates, no?, que realment això es mou, no? Per tant, per això és clau. I clar, i nosaltres agafant aquest fet, treballem les matemàtiques que hi ha darrere, no?, que tota aquesta història de la llei d'on i com s'organitza i com es reparteixen les coses, si se reparteixen de manera proporcional o no, de quina manera repartiríem les... En fi, aquí hi ha un transform matemàtic molt important que ens permet treballar les matemàtiques dintre d'un context que no és només matemàtiques, no? Això. Avui aquí tenim una petita representació dels alumnes, no?, de cada institut. Com ho feu? Ells mateixos trien venir o sou vosaltres qui escolliu qui ha de venir? Després entenc que amb els resultats ho treballeu a classe un cop ja tingueu els resultats la setmana que ve. Sí. Bueno, els alumnes que han vingut són alumnes que d'alguna manera han viscut a les aules l'experiència de conèixer, perquè clar, molts d'aquests alumnes, bueno, aquí hi ha de totes les edats, no? Hi ha des de molt petits, de primer de l'ESO fins a batxillerat, però per exemple, primer de l'ESO, més petits, molts d'ells no saben ni qui és l'alcalde del poble, molt menys quina és la representació dels partits polítics que hi ha, ni molt menys regidors, ni, en fi, tota la... l'intríngulis que hi ha en la formació d'un ajuntament per ells és desconegut. En la mesura que anem avançant els anys, tenen més informació, sobretot quan s'apropen als 18 anys, quan comencen a tenir, properament podran votar, comencen a interessar-se per aquestes coses, però en principi no. Llavors, a l'Institut el treballem i els alumnes que d'alguna manera pues, han sentit també poder al seu entorn, no? Que això és important i tal, pues, s'han ofert de manera voluntària. I nosaltres dels voluntaris hem hagut de triar, perquè de fet han volgut venir més que no han pogut venir, que ens sap greu. Les van dir que volien venir de públic, però no han vingut molts, perquè clar, també entenem que és un rotllo, no? Si no, llavors, però els que han vingut amb aquesta idea de voluntaris, no? Sí, totalment voluntaris. Em preguntaves, perdona, l'altre? Bueno, és igual. Perdó. I sí, bueno, dius que hi ha de tot, o sigui, hi ha tot tipus d'alumnes, des de primer d'ESO fins a batxillerat. També és una manera de, com deies, que els alumnes que no coneixen ni l'alcalde també coneguen una mica la política local que tenim aquí a Cardedeu, no? I no és només matemàtiques, sinó que és un conjunt de coses que els hi acosteu només fent unes enquestes que sembla una cosa molt simple però que té molta cosa al darrere. Sí, clar. A la classe treballem la qüestió de què és un ajuntament, com funciona, per què Cardedeu té 17 regidors i Granollers té 25 i Barcelona té 41. Hi ha una relació de proporcionalitat entre el nombre de regidors i el nombre d'habitants? O com és la relació entre aquestes dues magnituds? Pues els alumnes veuen que no és proporcional, que el doble d'habitants de Cardedeu, per exemple, no hi ha el doble de regidors. Vull dir, estableixem... Clar, llavors et permet estudiar això de diferents maneres i en diferents graus. Una vegada treballat tot això, si això es porta a casa i els alumnes d'alguna manera també, després de conèixer la realitat de l'Ajuntament a l'escola, veure que hi ha aquest contingut matemàtic a casa, reben també un input positiu de, ah, ostres, què estan fent? Ah, molt bé, doncs mira, jo participo també i poso aquest vot i tal, i no sé què. Bueno, doncs tot això fa que l'alumne d'alguna manera s'impliqui més i conegui una mica més tot aquest entorn. I clar, són nois que comencen la seva vida social, no?, al poble, no? I és un element d'integració en aquest context que ens movem tots nosaltres. Són enquestes, a més, anònimes. També és una mica més fàcil que després siguin una mica més fiables, perquè a vegades sí que hi ha una mica de mala fama en les enquestes d'intenció de vot. No sé si a l'hora de que siguin anònimes ajuda, i també perquè els hi pregunten directament ells a familiars, no? Explica'm una mica com funciona, quin és l'encàrrec que els hi feu, a quanta gent poden preguntar, vull dir, si és lliure i poden fer a qui vulguin, entre cometes. Bueno, en general, les enquestes tenen mala fama, no? Tenen una fama de que no atina, però hem de pensar en principi que l'estadística el que fa és predir el futur, no? Què passarà? Llavors és molt difícil
atinar, no? O sigui, per començar, tu ara, si, sense fer cap estudi de res, podries dir quants regidors n'hi ha, però segurament atinaries molt poc o no gaire, no? Clar, l'estadística et dona eines per poder conèixer això. Però, de fet, és conèixer el futur, no? O sigui, si a la mínima que no facis bé la feina, o a la mínima, o a vegades és del tot impossible, adivinar exactament el futur. Així que, en principi, tenen mala fama per dos aspectes, jo penso que dos aspectes fonamentals. El primer és perquè la gent no diu el que vol votar quan li preguntes què vols votar si no és una persona propera, com és aquest el cas, no? Aquest és un primer entrebanc que ens saltem una mica, perquè sí que demanem als nois i noies que entrevisten a només quatre persones del seu entorn, un familiar proper. No forcin si algú no vol, evidentment, però sempre que sigui una cosa real i que les diguin la veritat, no? Això és el primer aspecte. I hi ha un altre aspecte que no podem eludir de cap de les maneres i que ho marca la llei electoral. La llei electoral marca que 5 dies abans de les eleccions no es poden publicar enquestes. Per tant, a partir de dimarts, aquest cap de setmana, per exemple, sortiran tots els mitjans de comunicació enquestes sobre Barcelona, Madrid, fins i tot podem trobar de Granollers, de Vic, evidentment dels municipis molt grans, espanyols, catalans també, però dels mitjans, però dels petits no en trobarem cap, vull dir, de Cardedeu de la Garriga, això no hi ha, només nosaltres aquí a Cardedeu. Bueno, el que volia dir és que l'altre aspecte que marca que les eleccions, que el sondeig d'intenció de vot no siguin de tot fiables, és el fet de que es tanquen el dimarts. Per tant, ja des de dimarts a diumenge, que no es fa un estudi de tot això. Per tant, el que nosaltres mostrarem, d'alguna manera, s'assembla a la realitat que hi ha en aquests moments, però no a la realitat que es produirà el diumenge, el dia de les eleccions. És aquest un, també un motiu que marca que la gent pensa que els sondejos d'intenció de vot no són del tot fiables. Són fiables en el moment en què es realitzen, però clar, hi ha molts dies que passen diferents coses i per tant això fa que això és mòbil i no pot atinar amb tota certesa, no? Nosaltres, d'aquests dos entrebancs més forts, el del vot particular, ho saltem. El de la negació de vot ho saltem, però l'altre no podem. Per això sempre el nostre històric d'enquestes, no, des de l'any 95, ha estat bo, però no ha estat 100%, perquè realment és molt complicat saber què passarà amb total precisió. De fet, per exemple, els professionals de tota aquesta història de les enquestes i demés, clar, el que fan és cuinar les enquestes. Cuinar les enquestes vol dir nosaltres no cuinem res, o sigui, nosaltres el que farem serà exactament el que ha sortit. ¿Vale? Però què fan els professionals? Els professionals que fan és, a dia d'avui, tenen uns resultats que és el que realment han vist en les enquestes. Però això no serà el que realment passi. Per tant, estudien què ha passat en les vegades anteriors en el temps aquest. Com ha anat canviant el vot con respecte a el que s'havia estudiat. I llavors les cuinen amb aquesta intenció. I el resultat, a vegades pensem que és molt diferent de la realitat, però no és cert. O sigui, les enquestes d'intenció de vot atinen bastant. Perquè, clar, per exemple, si jo pregunto a una persona o un sondeig sobre, per exemple, quina és l'opinió sobre un tema, l'avortament, per exemple, bueno, pues, el CIS o l'Institut Nacional d'Estadística o l'INDESCAT, l'Institut d'Estadística Català, em dirà que hi ha un percentatge de persones que opinen d'aquesta manera, no? Favorable, en contra, el que sigui. Clar, això no ho podem contrastar de manera real. En canvi, les enquestes, què passa? Que sí que ho contrastem, o sigui, el sondeig es compararà el diumenge amb la realitat i direm, oh, hi ha una diferència. En canvi, tu no podràs contrastar mai què opina la gent sobre l'avortament, perquè realment no ho saps. És, no? Llavors, clar, aquí és on sembla que siguin dolentes, però no ho són. O sigui, hem de pensar que les enquestes prediuen el que passarà. I moltes vegades, bueno, les grans tendències les atinen. Potser a vegades hi ha petites coses que s'escapen i hi ha l'evolució del vot, hi ha totes aquestes, però en principi són bastant fidedignes del que realment passa. Sobretot perquè també hi ha gent que a últim moment potser els hi ha contestat X i després canvien per X motiu, vull dir que tampoc pots predir aquestes coses. D'aquest històric de vots que em comentaves, algun any ha destacat perquè creia que va sortir quasi no el 100, però un 80%, i algun any que diguis, bueno, vam patinar totalment. Fa 4 anys ens vam anar una mica. No sé, va passar alguna cosa, no van controlar algun aspecte i no va ser fa 4 anys una bona... Van fallar alguns regidors. Però fa 8 vam acertar... No, heu de pensar que si fa... El nombre de regidors que hi ha a Cardedeu és 17. Això vol dir que tu has designat a cada partit un nombre de regidors. Per tant, si falles en un altre.
no és impossible només no me fallar en un, has de fallar en parelles, com si diguéssim. Bueno, llavors, l'any fa 8 anys només es vam equivocar en una predicció que va afectar a dos partits. També hem de pensar que hi ha partits petits que ens costa molt d'arribar a la gent, no? O sigui, tenim una bona mostra, tenim una mostra significativa. Els partits petits fan moviments i els moviments es concentren bàsicament a la part final. I històricament els partits petits ens queden una mica desafortunadament ens queden una mica apartats de l'enquesta. No sé, hem fallat, per exemple, en el regidor de Gent pel Canvi de l'any passat vam fallar, vam fallar també fa 8 anys. Vull dir que a aquest aspecte, no sé, podríem afinar una mica. Podria ser que també al preguntar als alumnes sempre pensen en els pares i en els avis i potser no pensen en un cosí que té 18 anys o 19 anys i llavors potser aquest vot queda una mica ocult en els resultats de les enquestes. Sí, és possible. És possible. La raó per la qual passa això és aquesta. Pot ser aquesta o una altra. No ho tenim controlat, però sí. La veritat és que la nostra intenció és fer un servei al poble, però la nostra intenció bàsica és que els nostres alumnes estiguin aquí motivats, veuen els resultats, que després del diumenge ensenyem els resultats allà, que vegin que han atinat. Aquest és el nostre objectiu. El després ser capaços de fer un bon sondeig i que realment això atini és un objectiu, però no és el nostre objectiu principal. Abans comentaves el procediment, no?, de les enquestes, de com es fa aquí a Cardedeu, respecte a empreses que ho tinguin contractades per fer-ho per Indescat o el CIS o això. Aquesta es fa durant 3 dies, per tant, és un període relativament curt en el qual els fets que puguin passar no tenen per què distorsionar excessivament els resultats. Ho dic perquè no sé si les enquestes que es fan a nivell macro es fan durant una setmana i potser durant una setmana, per exemple, en una setmana han passat molts fets a nivell polític i això influenciarà segurament en la resposta. Sí, nosaltres, Cardedeu és molt petit, és una població petita, 18.000 habitants, i els moviments que es fan són relativament petits també, no? O sigui, ha d'haver-hi com una cosa molt gran dintre del poble, no?, perquè realment hi hagi moviments. La gent, en principi, té desconeixement de qui votarà, sobretot perquè aquest any, per exemple, tenim una nova sorpresa, que són les 9 candidatures, que són moltes. Clar, aquestes noves candidatures fins ara eren desconegudes. Això, què passarà en el nostre sondeig? Bueno, no ho sabem. Com les candidatures petites, per exemple, es donaran a conèixer molt en aquests últims dies? O ja s'han donat a conèixer suficient? No ho sabem, això no ho sabem. I sí, les empreses més importants, clar, continuen tenen altres mitjans que nosaltres no tenim ni que volem tenir tampoc, evidentment. Teniu constància d'algun altre poble que també faci enquestes als instituts? Vull dir, que siguin els alumnes qui s'impliquin i facin aquest tipus d'enquestes d'intenció de vot? La veritat és que no. Nosaltres hem de pensar que només tenen sentit per la manera de fer-ho les enquestes municipals. No podem fer ni... No tindria sentit fer sondejos d'eleccions autonòmiques o nacionals, o menys europees, perquè, clar, Cardedeu no és una mostra significativa de la població. O sigui, per tant, això no tindria cap sentit. Per tant, parlaríem de les municipals. Hauríem de parlar de llocs en els quals aquí a Cardedeu tenim una gran sort. Tenim que els instituts i a les escoles estan el 90% dels alumnes del poble. Clar, si tu, per exemple, això també ho fas en una població en la qual hi ha una certa partició de l'alumnat i hi ha centres que no participen o el que sigui, hauríem de trobar també poblacions en les quals tothom ho fes, no? Perquè, clar, si no, queden descompensades les coses. De fet, nosaltres no tenim notícia de cap. I això. En total que hem participat, uns 150 alumnes... Uns 50 alumnes per centre, més o menys. Quants alumnes hi han participat? A veure, nosaltres hem pensat en recollir uns 150 vots per institut. Ara veurem exactament quants hem recollit, perquè tampoc sabem quants hem recollit, perquè a cada alumne donen la papereta, uns la posen amb un altre posen amb dos, un altre amb tres, un altre amb quatre. El que no poden posar és més de quatre. ¿Vale? Però llavors no sabem exactament quants vots tindrem. Ara ho mirarem també quan és la suma total de vots que tenim. Quan esperem començar a tenir algunes xifres ja a la pantalla? Bueno, ara... Són gairebé 3/4.
Bueno, en el moment en què sàpiguem les sumes, es col·locar els vots i veurem els quocients. Una vegada que tinguem els quocients que aplica la llei d'Ohm, perquè la llei d'Ohm el que fa és, en la columna groga que tenim allà a pantalla, col·loquem els vots, en la part superior, ¿vale? El nombre de vots. I llavors el que fa la llei d'Ohm és dividir aquest nombre entre 1, que és el primer resultat, entre 2, entre 3, entre 4, entre 5. De manera que van apareixent quocients. I després se trien els 17 quocients més grans d'aquesta llista. Les fórmules, perdona, qui els ha dissenyat? Vosaltres o alguns alumnes de primer de batxillerat els hi feu reproduir una mica perquè facin funcionar el cervell? No, això és molt senzill de fer. Els alumnes de primer de l'ESO també ho fan, eh? Vull dir, sí, poden fer perfectament un full de càlcul en el qual fan. Potser nosaltres hem fet alguna cosa més concreta. Mireu, ja han posat vots, per exemple, han posat quants vots n'hi ha, han posat al PSC 35, a Esquerra 177, estan posant ja els resultats d'aquests vots. I comencen a aparèixer, en la part superior apareixen els percentatges de vot, evidentment fins que no estigui tot ple no se sabrà, però comencen a aparèixer els quocients i ara vindrà l'assignació. Sí, però el full de càlcul és bastant senzill de fer. Vull dir, tampoc és gaire una cosa complexa. Els hi poseu nota per la participació o és una cosa més altruista que va més enllà? Nosaltres valorem tot. Vull dir, valorem la participació, valorem el treball i valorem tot. I la intenció és, bàsicament, que els nostres alumnes tinguin el màxim de possibilitats i conèixer coses i demés. Vull dir que no és... La intenció no és posar una nota. És... A veure, jo ja et dic que he parlat amb 7 o 8 i estan molt motivats, eh? La veritat és que sí. La veritat és que se sorprenen del coneixement, el desconeixement que tenen sobre l'Ajuntament i que és, a més, tan proper. Que també farà, entenc, que després segueixin el dia d'eleccions i vulguin saber els resultats finals, si l'han encertat o no i si aquest treball els ha ajudat al final. O sigui, jo, per exemple... El que he fet ha estat que han d'agafar durant aquest cap de setmana han de buscar aquests resultats per començar, perquè clar, nosaltres apareixen publicats en algun lloc, però ells han de buscar-los i saber quins són, no les diré jo. I després també han de buscar el d'alguna altra ciutat, o Barcelona, o Zaragoza, o Madrid, i després quan tinguin aquests enquestes que hagin, aquests sondejos que els tinguin, després del diumenge 26 mirarem quins són els resultats reals. I compararem el nostre sondeig a Cardedeu, per exemple, amb el sondeig que ha fet Sigma 2 a Barcelona o a Zaragoza, en fi, intentarem comparar i hem de veure, bueno, pues com estem i veurem que ho fem superbé. Estudieu els graus de fiabilitat. Quan parles amb altres companys de professió, els expliques l'activitat aquesta? Hi ha altres professors de matemàtiques d'altres instituts amb els que hagis trobat, hagiu coincidit, que hagin dit, caram, a nosaltres això ens interessaria poder-ho fer? Bueno, fa uns anys, amb el Martí Casadevall i amb el Santi Vilches i amb altres professors que ja no estan aquí, que estan, alguns s'han jubilat i altres estan en altres pobles propers aquí, vam fer una presentació d'aquesta feina, amb el Joan, i bueno, es coneix, i ja està. L'hem presentat alguna vegada, sí. Doncs et deixem, crec que vagis a comentar els resultats amb els alumnes i la feina feta. Moltes gràcies per explicar-nos com funciona. Per nosaltres jo crec que és de gran ajuda tenir aquests resultats i ja una mica, no sabem si són fiables o no, però almenys les primeres impressions segur que sí, així que ens anirà molt bé tenir-los. Bueno, gràcies a vosaltres perquè... La vostra feina també fa que els nostres alumnes estiguin més motivats. Vull dir que agraïm molt també a la direcció de Cardedeu aquest fet de la voluntat aquest any, bueno, especialment de transmetre-ho en directe. Vull dir, sé que hi ha alguns alumnes estan mirant-ho a la tele. Vull dir que... Fantàstic, gràcies, Carles. Aquí els saludem també. Thank you.
Estem amb en Joan, que ens farà les primeres impressions dels resultats que hi han aparegut aquí a la pantalla. Bé, són números, ja veieu el que hi ha. Ara això vol dir que el primer regidor, amb aquests resultats, el primer regidor de l'Ajuntament seria d'Esquerra Republicana, que seria la llista més votada. Després estem fent-ho in situ. El segon resultat, el segon regidor de l'Ajuntament continuaria sent d'Esquerra Republicana. D'acord? Ja tenim els 88 mort. El tercer regidor, ajuda'm, quin és el número que ve després del 88? El 59, que també és Esquerra Republicana. Per tant, el tercer regidor també seria d'Esquerra Republicana, amb aquests resultats. El quart regidor després del 59, que ve? El quart regidor també seria d'Esquerra Republicana, d'acord? Amb aquests resultats, si aquests resultats es confirmessin, evidentment. El cinquè resultat després del 44 és el 43 de la CUP. El 43 de la CUP. Hem d'anar allà dalt. El 43 de la CUP seria el cinquè regidor. Seria la CUP, que seria el 43. El sisè regidor seria, després del 43, el 35, hi ha un empat 35-35 entre PSC, Esquerra, no ho sé ben bé, però en tot cas, el PSC se n'emportaria... Gran, no? Però... Està tot escrutat ja o encara van... Això ja són les dades definitives, eh? Esquerra s'emportaria el sisè, el PSC s'emportaria segurament el setè, amb el 35, després del 35 el que ve és el 29, que torna a ser d'Esquerra. Esquerra s'emporta el vuitè, d'acord? Després del 29... 26 de Convergència, Ciudadanos i Junts per Cardedeu. Per tant, podríem dir que el novè estaria empatat, Junts per Cardedeu i Ciudadanos. CS seria 26, després del 26 tenim el 20... 25, que torna a ser Esquerra. Joder, 11, Esquerra Republicana, sí, sí. 11 és Esquerra, d'acord? Ara ho estan fent a poc a poc, ara ho estan fent aquí més a poc, que no ens equivoquéssim, d'acord? Hem dit que el 25 és Esquerra, després del 25 toca 24 comuns, 24 comuns, sí, comuns. Vuitè, 24 comuns, 12... Després del 24 veig el 22, que 9, 10, 11, 12 comuns. Després del 24 vindria el 22, que tornaria a ser Esquerra. Correcte, tornaria a ser Esquerra. Sí? Tornaria a ser Esquerra. El 14... 19, Esquerra? No. No, el 19 no. Després el 19, del 22, quin número ve? El 17. El 21 de la CUP. El 21 de la CUP. El 14 seria el 21 de la CUP. 21 de la CUP, d'acord? Després del 21 torna a venir el 19 d'Esquerra, oi que sí? Sí, crec. Després del 21 ve el 19 d'Esquerra, 15, Esquerra. Després del 19 tindríem... El 16, crec que el 17 del PSC. PSC. 17, 16... On tenim? Ah, no, tenim un altre 17 d'Esquerra, eh? Vale, que seria el 17. Tancaria. En Joan ja el té tot apuntat, per tant, amb el recompte que us hem anat fent així... Esperem una mica que acabin de confirmar-nos un aquí, perquè ho estem fent a poc a poc. Qui més? 24 de comuns? Sí, estem bé? Vale. 22. 22 de... Esquerra. 21 de... 19, suposo. Fem ara quants? 14. Falten 3, eh? 19. 19 d'Esquerra? 19. 17. 17. D'Esquerra i PSC. Aquest serà 17-17 i aquest és 17-17. Ens queden els dos per assignar. Ah, vale. Ens queden dos per assignar, seran els dos. Sí. Primer el d'Esquerra i després el del PSC.
Perquè és entre 10 i és 17,7. I l'altre és... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Estan assignats. Molt bé. Què ens queda, doncs? Un, dos, tres, seria el següent assignat. El següent assignat seria aquest. Sí. I després, i després demòcrates. Fixa d'aquí. Llavors, que fixeu-vos que llavors hi ha molt poca diferència, eh? Entre, llavors aquí és on pot jugar aquests últims, no? Aquest, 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 no? Els 14 de... per canvi, per exemple, també. Vull dir, aquí tenim un regidor que és el que, que ballarà. Però bueno, ara la tendència... Esquerra té un dia, eh? Absoluta. Ens vols comentar una mica, Carles, perquè la gent que no ho estigui veient pugui escoltar com ha quedat aquest recompte final? Bueno, el que veiem és que Esquerra Republicana, després de l'assignació per els quocients, veiem que Esquerra Republicana té 2, 4, 6, 8, 10, no? Sí. 10 regidors. És un nombre molt alt. I després té el PSC 2, Comuns 1, Junts per Catalunya, per Cardedeu 1, i la CUP 2 i Ciutadans 1. I per tant, segons això, es quedarien fora Demòcrates, sí, gent per Cardedeu i el PP. Recordem que tradicionalment els partits petits en les nostres sondejos queden una mica amagats, eh? Vull dir, això està perquè l'últim quocient, que és de lo que es parla al final de tot, les últimes assignacions són de 17. I, per exemple, Demòcrates està proper, són 15. Només que, per exemple, hagués 3 vots més ja tindria 18, per exemple. O Gent pel Canvi, per exemple, només que augmentés una mica el seu percentatge, 14, que passés a tenir 4 vots més en aquesta, ja en aquest sondeig, ja tindria 18. Vull dir que aquests últims de 17, 17, 15, clar, els que semblen molt clars són tots aquells que van a partir del 20, sense cap mena de dubte. Per tant, els 8 primers d'Esquerra semblarien bastant clars i els 2 últims d'Esquerra, depenent clar, de com es repartissin, potser alguns dels partits que ara no tindrien representació segons aquests resultats, exacte, podrien entrar amb un exacte regidor. Sí, perquè tradicionalment en el nostre sondeig els partits que no tenen una gran representació queden una mica amagats, sí, amagats, i és perquè, clar, no són professionals del tema i llavors aquestes petites coses que són tan primes, que són tan difícils... També el que comentaves abans, no? Que a vegades aquests partits petits doncs no tenen tanta visibilitat i potser al principi de la campanya. Pel final de la exacte campanya. O en canvi, al final de la campanya és quan realment tenen més visibilitat dintre del poble, sí, és un factor. Bueno, aquests són els resultats. Bueno. Molt bé, gràcies. Voleu comentar una mica com ha sigut la vostra participació? Primer, com us dieu i de quin curs sou, de quin institut? Home, jo sóc l'Àfrica, del Pla Marcell, vaig a quart d'ESO, i bom, va començar quan el Carles va començar a explicar-nos com funcionaven les eleccions, com es repartien els regidors i regidores dins de l'Ajuntament de Cardedeu, vam comparar-ho amb altres municipis, i se'ns va convidar a venir aquí i doncs bàsicament hem agafat les paperetes que vam portar des de... Bueno, l'alumnat el vam portar cap a l'institut per ficar-ho dins les urnes i ara bàsicament s'han obert les urnes i s'han passat les paperetes a unes paperetes entre cometes més que resumien millor tota la resta de vots i d'allà pues, els professors s'han agafat i han passat tot a un Excel. Àfrica, abans de la teva participació a l'enquesta i avui estan aquí aquesta tarda, sabies que hi havia 9 partits que es presentaven a Cardedeu? Sí, perquè de quan en quan vas mirant les webs, tinc tarda lliure, no sé què fer, i et van sortint dubtes i dius, ah, mira, si és el 26, i vas. Et sorprèn una mica els resultats que s'han explicat ara aquí? Home, sabia, o sigui, és com que una part de tu dins dius, vale, segurament, veient com va Cardedeu i com han sigut els altres anys, Esquerra anava a guanyar, però potser jo anava... pensava que potser de CUP sortiria algun regidor més o d'algun altre partit l'últim regidor es mouria, però clar, és el que pot passar a partir de les enquestes. Evidentment, en Carles ens ha explicat que, diguem-ne, això és una mostra representativa, però que per general els partits més petits i més aquest any havent-hi 9 partits pot ser que hi hagi
que hi haurà canvis segurament, i a vegades és, pot venir de 8 o 10 vots que es reproduiran el dia 26 i que aquí no siguin ni que facin que un regidor pugui anar més amunt o més avall. Tenim aquí també un altre alumne del Pla Marcell. Com et dius? Pol, i soc del Pla Marcell. Pol, què et sembla? Com t'ha agradat participar en aquest procés, viure la política des de dintre? Sí, jo crec que és una manera de fer una inserció a el que seria el món ja una mica professional, podríem dir, a el que seria el que diem el món dels adults. I d'aquesta manera formava part d'intentar, o sigui, de fent aquestes enquestes i aquests sondejos, doncs intentar fer un favor social, per dir-ho així, i és una manera també agradable. Es viuen diferent les matemàtiques quan tenen un sentit i es veu que realment són necessàries? Sí, sempre que estem amb els números, a vegades molta gent no li agrada, però després quan la gent també s'adona que les matemàtiques entren a la vida real, formen part de nosaltres, és diferent també, t'ho prens diferent. Molt bé, la valoració de 1 a 10, la teva experiència en aquesta activitat? Un 10. Àfrica? Jo un 10 també. Aquí tornem a tenir uns alumnes que abans hem parlat. Què opines dels resultats? Com has viscut? Ha sigut més ràpid del que t'esperaves a fer el recompte? Com has vist? Opino que ens han sorprès bastant els resultats. Jo com a mínim no m'esperava doncs, això. I sí, sí que ha estat bastant més ràpid del que m'esperava, però bueno, està bé, això vol dir que no s'hi ha funcionat bé tot. La teva experiència de 1 al 10, posem notes. Sí, un 10. Els profes us puntuen? Això ens han dit que no, però us posaran més nota per haver participat? Ah, no, és completament voluntari. Hem vingut aquí perquè ens interessava i ens ho van proposar des de la signatura. Esperem que ho apreciïn, la nostra... Sí, ens han dit tot compte, així. Què opines del resultat? Ah, també m'ha sorprès molt, perquè han aparegut nous partits, Esquerra té majoria, pel que sembla en aquest sondeig, i ha estat interessant i puntua l'experiència molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Hola, com et dius? Laura. Laura, a quin institut vas i quin curs fas? Al SUI, faig quart d'ESO. Com està la teva experiència participant tan activament en tot aquest procés de les enquestes? Bueno, ha estat bé, ha sigut interessant. Sabies abans de participar que hi havia 9 partits que es presentaven a Cardedeu? No ho sabia. No. I què opines del resultat? Jo pensava que guanyaria la CUP, com l'última vegada. No t'esperava... A veure, això ho hem comentat també amb en Carles de Cubas, que els resultats, clar, pot ser que aquí la mostra no és prou gran, Vull dir que el fet de que aquí treguin 2... no vol dir que després de la veritat surtin 2, però tu t'esperaves que el resultat sortís més proporció de... Sí, exacte. Com valores la teva participació en aquest procés d'intenció de vot? Bé, jo trobo que ha sigut una experiència positiva i, bé, que és constructiva i que ajuda a veure com és per dintre la política i el recompte de vots. Com et dius i quin institut vas? Em dic Joan i vaig a l'Institut del SUI. Joan, quanta gent de la teva família has aconseguit entrevistar per fer la teva aportació a l'enquesta? Bueno, ha costat, però he aconseguit que 4 persones em donguessin el seu vot, així que ha estat bé. De l'1 al 10, com valoraries la participació en una activitat d'aquest tipus? Un 7, trobo que ha estat bé, però que, no sé, ha faltat una mica més de dinamisme de cara pels alumnes, però trobo que ha estat bé. I la teva valoració? Un 7 o un 8, també. Si te tornessi a demanar per una propera vegada, que no passarà perquè segurament ja haureu acabat l'institut d'aquí 4 anys, a menys que no hi hagin unes noves eleccions municipals, tornaries a dir que sí o que no? Que sí. Recomanaries als alumnes dels instituts que participin i, per exemple, que vinguessin avui a fer el recompte i a viure-ho en primera persona, no? Sí, jo ho recomanaria. Molt bé, moltes gràcies. Hola, com et dius? Bel Franco. Bel, a quin curs fas i quin institut vas? Primer d'ESO, Pla Marcell. I què t'ha semblat participar en aquesta enquesta? Molt bé. Sabies que hi havia tots aquests partits? Saps qui són aquesta gent que se presenta? Sabia que hi havia aquests partits perquè ho havíem treballat a classe prèviament, però no sabia qui eren aquestes persones. Bé, encara et queda una mica lluny per votar. Hola, tu qui ets? Fàtima Caile.
Fàtima, t'ha agradat participar? Sí. Has pogut entrevistar gaire gent de la teva família per aportar dades de l'enquesta? Sí, unes 3 o 4 persones. Molt bé. Fàtima, si haguessis de valorar la participació, què és el que t'ha agradat més de tot des de que els professors us van explicar com anava fins ara que hem sapigut aquests resultats? Què és el que t'ha semblat més interessant? M'ha semblat interessant perquè, o sigui, jo no sabia la meitat d'aquests polítics i aprenent això he après bastant i no sabia quines les persones i ara he après molt. Saps que aquí a la sala han estat presents polítics que es presentaven perquè els resultats d'aquesta enquesta solen ser bastant un reflex del que passarà el dia 26. Per tant, participar en això té molta importància per tota la política local. Sí, per això ens ha agradat molt i crec que és bastant interessant i important i si ens equivoquem, doncs... Recomanaries als teus amics que vinguessin, per exemple, avui aquí a la tarda, obrir les paperetes i fer tot això? Clar. Sí, també. T'ha agradat de molt bé, quina nota li poses? Un 9. I tu? Un 7 i mig. Quantes gent? Cinta, què et semblen els resultats? Bé. T'ha agradat participar en aquesta activitat? Sí, ha sigut molt divertit. Coneixies, sabies que hi havia 9 partits que es presentaven aquesta vegada? Sí, perquè a les classes de mates hem estat treballant sobre això. I si haguessis de posar una nota de l'1 al 10 a fer aquesta activitat, quina nota li posaries? Un 10. Un 10. I recomanaries als teus amics i amigues que si poden participar vinguin i vinguin aquí a l'Ajuntament a fer el recompte? Sí. I què ens diu la Paula? Que a mi m'ha agradat molt aquesta experiència i també li posaria un 10 i ho recomanaria a la gent que no ha vingut. Les matemàtiques són útils? Sí. Doncs des de la sala de les columnes amb la Txela ens despedim d'aquest especial enquestes d'intenció de vot dels instituts de Cardedeu, dels 3 instituts, i amb aquests resultats que donarien una victòria amb majoria absoluta per Esquerra. Esquerra trauria 10, després la CUP en trauria 2, 2 al PSC, 1 Comuns i 1 Ciutadans. I un per Junts per Cardedeu, deixant fora Demòcrata, Gent pel Canvi i el Partit Popular. Com ens explicava abans el Carlos, és només una enquesta, però sí que cada any s'han apropat bastant els resultats, per tant, ballarien perquè les xifres queda per veure què passa, encara queden uns quants dies de campanya, per tant, no sabem què passarà. Volem agrair a tots els alumnes que han atès els nostres micròfons i de que fet, ens han explicat de primera mà. Crec que has parlat amb tots, no? Crec que sí, al final ho he aconseguit i la veritat que els he demanat que ens posessin nota a l'activitat i ha tingut molt bona nota. Els que han sigut més durs potser han posat un 7, però també he de dir que molts d'aquests alumnes, gràcies a haver treballat aquestes enquestes, han confirmat que sabien que es presentaven 9 partits, o sigui que no és que hagin fet només una activitat de matemàtiques, sinó que entenen la repercussió que té tota aquesta activitat. Els ha agradat molt i també he preguntat si pensaven que les matemàtiques aplicades així eren útils i m'han dit que sí, o sigui que moltes gràcies a tots els alumnes, moltes gràcies al professorat per tota la tasca que feu, per la coordinació de l'alumnat, de la part més tècnica, i bé, Núria, marxem cap a la nit electoral, no? Marxem cap a la Fira de Sant Isidre, que ens esperen 3 dies, bueno, 4 de fira, polítiques de cafè dimarts i dimecres, dijous debat electoral, i com deia la Txela, ens veiem diumenge per veure finalment si aquests resultats s'acabaran complint o no. Que tingueu una bona tarda i un bon inici de fira. Exacte, fins a la propera. Una abraçada a tot Cardedeu.